Doncs som a la plaça Major d'Aiguafreda. Aiguafreda és un municipi de 2.600 habitants, es troba a la vall del Congost, a l'alta vall del Congost, envoltada de muntanyes, i té dues característiques principals que la defineixen. Una és el seu patrimoni cultural, arquitectònic, i l'altra el patrimoni natural. Bé, abans comentàvem dels dos eixos principals que defineixen el nostre municipi, Aiguafreda. Un és el seu vessant patrimonial, cultural, l'altre és el vessant natural. A Aiguafreda ens trobem a la porta d'entrada del Montseny de Ponent i ho fem aquí on som ara, a la vall de Bancor. Té característiques d'interès geològic, d'interès botànic, d'interès paisatgístic i fan que sigui una ruta molt transitada per la gent que vol descobrir aquest Montseny més salvatge, aquest Montseny més desconegut. El Montseny de Ponent potser va ser la part més descoberta de manera més tardana pel turisme, però potser és la més gran, la més perduda, la més inhòspita, la més natural, especialment amb tots els contraforts de la Calma, des de Tagamanent fins a la Serra de l'Arca. La segona línia dels atractius turístics d'Aiguafreda és el patrimoni cultural. Dins del patrimoni cultural en destaquen el conjunt d'esglésies romàniques que tenim i dins de les esglésies romàniques el conjunt monumental d'Aiguafreda de Dalt. Aiguafreda de Dalt és l'origen del municipi d'Aiguafreda, de fet, del poble d'Aiguafreda, i actualment és objecte d'un projecte de posada en valor del patrimoni que consisteix en la museïtzació del jaciment arqueològic dels segles VI-VII en endavant, en la recuperació de l'antiga rectoria com a habitatge i la recuperació també, la restauració de l'església de Sant Martí. Perquè Aiguafreda de Dalt, el conjunt monumental, no només és interessant per si mateix, sinó que està situat a l'entrada del Parc Natural del Montseny i per tant també pot actuar com a punt d'arribada dels nostres visitants de tot arreu. Doncs bé, ja heu vist el municipi d'Aiguafreda, hi esteu convidats. Us hem explicat el patrimoni cultural i el patrimoni natural i la resta de joies que tenim amagades és el que haureu de descobrir vosaltres mateixos quan ens vingueu a visitar.